l'hivern m'agrada perquè vaig a la neu. A l'hivern m'agrada perquè... Jo no sé el que dir. A l'hivern m'agrada perquè no hi ha flors. A l'hivern m'agrada perquè els animals s'amaguen. A l'hivern em poso abric. A l'hivern cauen flors de neu. Això és el que més m'agrada. A l'hivern s'hi pot esquiar. A l'hivern s'hi pot patinar. A l'hivern fa molt fred. A l'hivern cauen flors. A l'hivern tens de portar roba calenta. A l'hivern fa molt de fred i fa una mica més de sol. A l'hivern li cauen les fulles als arbres. A la neu cau molt, molt ràpida. A l'hivern fem ninots de neu. A mi m'agrada que nevi per jugar amb la neu. Els animals hivernen. Quan neva els arbres estan coberts de neu. Nosaltres fem el llar de foc. Encenem les calefaccions. Ve el Papa Noel. És Nadal. Fem un sopar amb la família. Fem cagar al tió.